Mentre la societat viu en una festa quasi permanent, ningú se'n recorda del terratrèmol de Síria i Turquia. Molt poca gent continua sent conscients del 1098 dia de pandèmia per el que circulem o de que fa 385 dies que vivim una guerra injusta i injustificable al costat de casa en ple segle XXI. Ben poca gent és conscient sobre la necessitat de la societat que ens envolta i de les precarietats que viuen els nostres veïns i veïnes d'escala. Però l'opinió pública i publicada es troba immersa amb el maldecap dels vehicles elèctrics i d'ací al 2035 sobre si serem capaços de tenir milions de cotxes amb aquesta tecnologia. D'ací fins allà. Convindria plantejar-se altres coses relacionades amb el model de societat que volem i de com ha de ser el sistema de mobilitat de passat demà. La resta són figues d'altra panera.